La Diputació de Barcelona dona suport als 311 municipis de la demarcació de Barcelona. Uris ha viscut amb intensitat quatre jornades del Mercat de la Patata del Bufet, un mercat que ha servit perquè els productors locals hagin pogut posar a la venda aquest producte de producció pròpia, tan preuat per als cuiners i per tots aquells que volen preparar receptes amb patates. El mercat començava el diumenge 2 d'octubre. En la seva primera sessió s'obrien les típiques paradetes i començava la venda de patates. Aquell dia, a més, va incloure una passejada amb ponis per la Mainada. També una mostra gastronòmica, amb tot de plats elaborats, amb patata del Bufet, per suposat. A més, durant tot el matí, es va poder fer la degustació de patates del Bufet amb la col·laboració de l'Associació de Dones d'Uris, que preparen coses delicioses. Ja en la primera tongada, moltes persones van visitar la patata del Bufet d'Uris. Per fortuna, malgrat algunes amenaces del temps, el mercat s'ha pogut celebrar en les quatre sessions. El diumenge dia 9 d'octubre, al tradicional mercat de patata, s'hi va sumar la 18a trobada de poetes a Uris, amb un recital de poesia molt bonic. A més, també va haver-hi la mostra gastronòmica amb tot un altre conjunt de plats elaborats per l'Associació de Dones d'Uris. Aquí a Uris, deixant de banda la història del castell, poques coses més podem explicar. Més si ens posem a caminar, alguna cosa podem trobar. Quan el castell es va enderrocar, la glòria d'Uris es va esfumar. Anys i segles en passaren i ningú se'n recordava. Sols alguns excursionistes que dalt del castell pujaven per contemplar un bonic panorama. En Josep Cribillers, que és el promotor d'aquí Urist, venia al Quicarell de Centelles, el Quicarell poètic a Cal Andreu. I un dia diu, escolta, podríem fer una trobada de poesia allà amb la patata. I la Mercè, què? Que podries pujar? Esclar, un diumenge al matí, doncs mira, vam dir, bueno, va, pujarem a veure què passa. Doncs mira, vaig començar a pujar i fa 18 anys que anem fent tot això. I bé, jo he de dir que jo no estic
molt contenta perquè ha passat un fenomen que és molt curiós. La gent ve, ve per la patata, evidentment. N'hi ha uns quants que venen per la poesia, venen per la patata. Però senten que aquí es diu poesia i què passa? Que de mica en mica es va plegant tota la gent aquí a l'entorn de la taula, amb la senyera, les poesies, els poemes, la gent... I s'ha aconseguit doncs, que amb 18 anys es faci una trobada agradable de gent que ja som amics, de gent bonica, que ve aquí a comprar patata i a escoltar poesia. Una nostàlgia de paraules desfetes, lletres arreu per reinventar-la, espais plens de silenci, on cada tu i cada jo som revestits de lletres, revestits de mots, amagats en el silenci dins del cos. Espelmes en la penombra, en la flama, diu i pinta el foc, el gris humit i humil. Encara alguns ocells gosen volar, trencant la monotonia de la mirada, entre lletres que cauen. Avui els carrers parlen, plens de paraules desfetes en aquest silenci. Recullo lletres per reinventar el sentit dels mots i fer-ne poema. Estem contents perquè molta afluència de gent, la gent compra patates, la gent participa molt als actes que es van programant i que complementen l'activitat principal del mercat, i la veritat és que per la segona setmana que tenim de mercat doncs, podem fer una valoració més que positiva. Nosaltres creiem molt que aquesta fira ha de mantenir la seva autenticitat i gràcies als productors que també tenen aquest objectiu de mantenir l'autenticitat, de vendre només patata del Bufet i productes del nostre territori d'Orís, principalment coses de l'hort, doncs fa que sigui una fira especial, diferent i que doncs, sap desmarcar-se de la resta de fires, i això és una cosa que el visitant doncs, quan ve es dona compte, no? d'aquest caire també de proximitat, i que aquí el producte estrella és la patata del Bufet.
Com saben, el mercat s'ha allargat durant tot el mes d'octubre i 4 caps de setmana, sempre en diumenge, a la zona de la rectoria d'Orís. El dia 16 d'octubre es va sumar al mercat tradicional el 21è concurs de pintura ràpida d'Orís i també una trobada d'esquetscroll de la Vall del Gès, Orís i Bisaura. Tots els participants, a més, van poder gaudir d'un bon esmorzar. La mostra gastronòmica tampoc va faltar a la cita.
El Mercat de la Patata del Bufet ha servit també per celebrar una jornada de portes obertes a l'església cada setmana i així mateix per estrenar el nou gegantet L'Hereu, que ara es convertirà en un emblema de tot el poble, que de ben segur presidirà moltes festes i aconteixements del municipi. I una vegada més, el Mercat de la Patata del Bufet d'Orís culminava amb una gran castanyada entre totes les parades que han format part d'aquesta 22a edició. Ha vingut molta gent, hi ha hagut molta afluència de públic i això, diguem-ne, fa que aquests dies, aquests quatre diumenges, doncs aquí als Jardins de la Rectoria s'hagin omplert de gent que han vingut a comprar patates al Bufet, el nostre producte estrella, i a participar de les activitats complementàries. I això, doncs, és positiu i també, doncs, perquè al final és un poble sencer el que s'aboca a la fira, a través d'entitats i de persones que col·laboren i que fan doncs, que aquesta fira hagi sigut un any més un èxit. Ara amb les patates venudes ja es comença a parlar de la producció de l'any que ve. Ara només cal que els productors hi posin tot el saber fer i el carinyo que hi han posat sempre i que no hi hagi inclemències del temps que impedeixin que l'any que ve hi pugui haver una bona collita. Aquest és el nostre desig, també. Felicitar una vegada més a tots els productors, a l'Ajuntament d'Orís i a tots els que fan possible a través de diferents activitats que cada any el Mercat de la Patata del Bufet d'Orís sigui un èxit. La Diputació de Barcelona dona suport als 311 municipis de la demarcació de Barcelona.